Ah, ets tu. Au, va, ja n'hi ha prou, Kasuga. Què pretens? Vull fer fotos. Fotos de la Yukawa despullada. Vaig cap al mar brillant i la samarreta m'he tret i tu vols esquivar el petó que jo et vull fer. Els pètals blancs del teu vestit s'estenen sobre aquest mar blau. Estic enamorat, no em facis patir, sisplau. Em vas ficar a l'ullet, seré per tu em vas dir. I ara per què em tractes així? Digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. O digues, nena, digues, si sents res per mi. Digue-m'ho, digues que m'estimes, digue-ho ara i així seré feliç. Kimagure Orange Road. Perversions amb la càmera, el robot Kyosuke. Aquestes de qui són? Que boniques. Són teves, Hiromi? Mireu aquestes de la Miyuki. És un tanga. Què? Tu en tens d'això? Però si tothom en té. Confesso que jo també en tinc. Ah, que maco. Deixa'm el veure. No, no vull. No, a veure. Mira aquesta. Que graciosa. Ens ho has portat de veritat? Ai, és al·lucinant. No m'esperava que ens ho portessis. Quina mosca li deu haver picat. Ara, de cop i volta, fa tot el que li demanem. El motiu tant me fa, t'ho asseguro. Per cert, se m'acaba d'acudir una idea genial. Escolta, li podem dir en Kasuga que... Tens raó, sí que és una idea genial. Ai, mireu allà. Són hostesses, són professionals especialitzades a vendre bellesa. Què us semblaria aconseguir la roba interior que porten aquests cossos tan espectaculars? Oi que seria fabulós? I tant que sí, seria un somni! Cal aconseguir-la! Ei, Kasuga, queda clar? Preparats? Ostres, un gos s'acaba de pixar aquí mateix! És terrible! Mireu, quin fàstic! És fastigós, quin desastre! Es pot saber què fas, Kasuga? Mentre nosaltres els distraiem, tu fes la feina. Vinga! Va! Com si et passés aire per sota? Com ho saps, que tu també ho notes? Ai, caram, vosaltres també? Què vol dir això, que també ho notes?
Ho has fet! Sí, senyor! Kasuga, ets un geni, un prodigi! És molt difícil trobar una persona amb aquest talent. I tant no t'ho havia dit abans, però el primer cop que et vaig veure em vaig dir a mi mateix: Nano, aquest paio no és un paio qualsevol. Vull que siguem amics per sempre. Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Ui, molt bé. I ara la pròxima missió és... Aviam... Escolta, preu per preu li podríem demanar alguna cosa més forta, no? Més forta, dius? Esclar, més forta, sí. Entesos. Escolta'm amb atenció. Sí. Agafa aquesta roba interior i troba algú que te la compri a 1000 iens la peça. Què caram té de fort, això? No et sembla molt millor que li demanem que faci fotos de la Yukawa despullada? Què? De la Yukawa despullada? És que jo sempre he volgut veure-la, encara que sigui una vegada. A mi també m'agradaria veure-la 1, 2, 3 o les vegades que siguin. Aquell cos que ningú diria que és d'una noia de 15 anys. Sí, ai. On ets, Kasuga? On es deu haver ficat? De debò? O sigui que està hipnotitzat? Sí, és que amb Kyosuke el poden hipnotitzar molt fàcilment. Ara ho entenc. O sigui que era per això que ell... Ha aguantat més del compte. No el deus haver obligat a fer res estrany, oi? Què? No, i ara no he fet res. No me'n refio. Això vol dir que el pobre encara continua hipnotitzat. Sí, ja t'ho he dit. Fins que jo no desfaci l'hipnotisme, el nostre germà seguirà sota els seus efectes, ho entens? Com pot ser que et faci gràcia? I si algun poca vergonya se n'aprofita, què? Em fa l'efecte que algú ha mencionat el meu bondadós cor. No sé què tens tu de bondadós. Kasuga! On t'has ficat? Kasuga! És en Kasuga? Què ha passat? No hauries d'estar ajudant la Hikaru amb els mobles, ara? Què et passa? Et trobes bé? Mira, és que avui jo m'he de quedar aquí. No li puc donar cap cop de mà. Ho fas tu? Au, va, home, afanya't. Ves a ajudar la Hikaru. Sí. Sí que no t'ha pressa. Vinga, tira, de pressa, va! Au, vinga, va, què passa? Ets un home, no? Doncs espavila't una mica. Ostres, ja ho sabia que vindries! De fet, t'estava esperant, maco! Vista! M'alegro moltíssim que hagis vingut, em fas tan feliç. Ja et vaig dir que m'encarregaria de tot i que no calia pas que vinguessis tu. Però quines besties has de dir, no trobes? Au, toca el 2. Sí, d'acord. Però escolta, no li facis cas, no cal que te'n vagis, bo, sisplau, porta'm això. Sí. No hi fas cap falta aquí. També hi ha coses per tu. Porta això, i això, i això. És poca cosa. Poca cosa. És molt indecís. Molt indecís. No s'expressa amb claredat. No s'expressa amb claredat.
Ja està. Res més? No, ja està. No el deuen haver vist per aquí, oi? Per on sigui, d'on és vostè? Som de Fukushima. Què és això? Què? Són uns lladres d'engalces! Cagada! Amunt, amunt. Aquesta és la meva habitació. Oi que ha quedat bonica? Mira, ara que estic endreçant l'habitació amb tu, maco, em sento com si... No ho sé. Com si fóssim una parella de nuvis que s'acaben de casar, no? Quines coses. Ja estic, Hikaru. Què vols que et pugi ara? Mira que n'ets de pesat. Ja no vull que pugis res. Ah, no, espera un moment. Per què no vas ajudar a pujar les coses de l'habitació dels meus pares? És que... Què passa ara? Que potser no vols ajudar els meus pares? No, i ara hi vaig de seguida. Si necessites res, fes-me un crit. Maco! Oh. Però, maco... Ho has entès? Ens has de portar roba interior. Escolta... Me'n faig creus. Déu meu, maco. Déu meu, maco. La veritat és que he de reconèixer que no m'havia adonat que em desitgessis tant. Maco. No passa res, de debò. I ho pots expressar d'una manera molt més directa. Suposo que sí, li he dit que hi anés, però semblava una mica distret. Ei, trobo que en una situació com aquesta la Hikaru podria ser una mica perillosa. Molt perillosa, tens raó. Deus haver suat molt. Et vindria de gust banyar-te amb mi? Vull dir, au, vinga, va, banyem-nos tots dos junts ara mateix. Sí. Hikaru, em passaria al davant. Què? Tenis, corre! Escolta amb atenció. Xing, que ho sents? Aquest és el soroll del meu cor emocionat. Això que ha passat ara, el que acabes de fer, quan noto que em desitges amb tanta intensitat. Xing! Ai, un altre cop! Ho has sentit, maco? Au, vinga, fes-me un petó. Sí, d'acord. Hem arribat al moment culminant. Doncs ens hem d'afanyar, no podem perdre ni un moment. És veritat, els hem d'aturar. Hikaru! Estic cau. Ja està bé, l'únic que fas és portar-nos més feina. Aquí ja no hi pinta res, o sigui que vés-te'n a ajudar a l'abacabo. Sí, d'acord. Però, escolta... Hikaru!
Espavila't una mica. Encara ens queda per fer el despatx del pare. Quin pal. Entesos! Au, vinga, desapareix! Sí, d'acord. Ai, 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 ai! Això ja ha arribat massa lluny. Es pot saber què coi fas, Yusaku? No res, et juro que ara mateix... Ai, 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 t'equivoques! Si busqueu en Kasuga és a casa de la Hikaru. Ah, sí? De debò? Què passa? Què us agafa? Estic tan impacient. Jo també. Va, doncs no ens encantem. Hem de treure en Kasuga de casa de la Hikaru com abans millor. Ai! Abans has desaparegut de cop i ara apareixes de sobte. Però d'on has sortit? Escolta bé, ara mateix aniràs a fer les fotos de la Yukawa despullada. De la Yukawa despullada? Això mateix. Va, vés-hi. Sí, sí. Ja està, ho hem aconseguit. Visca, visca, visca! Que el veus? És aquí en Kasuga? És que no es veu gaire bé. Ui! Què hi feu aquí? Res, no res. Si busqueu en Kasuga, ja us he dit que aquí no hi és. O sigui que no hi és, Vaja. No es veu que ha fallat. No està gens malament. Disculpa. Però, home, què és això d'aparèixer tan de sobte? Mira, això són unes... Com ho diria? Les fotos les va fer un amic meu i em va dir que les mirés. Oh. Càmera. La puc agafar? Sí, és clar. Emporta-te-la, però vés amb compte. Gràcies. Per cert, Kyosuke, em podries anar a comprar tabac? És un moment. Sí. Anar a comprar tabac. Anar a comprar tabac. Anar a comprar tabac. Fer fotos de la Yukawa despullada. Kyosuke, m'has d'ajudar! Fotos de la Yukawa despullada. Ja veig que encara no hi és tot. No corri! Que no s'escapi! No, que ja venen! Ei, escolta'm amb atenció. Ves a comprar gelats, 10 gelats, i porta'me'ls al parc. 10 gelats al parc. La Yukawa despullada. Tabac. Anar a comprar tabac. Hola. Ja heu acabat a casa de la Hikaru? Què tens? Que et passa res? He anat a comprar tabac i gelats. Tabac i 10 gelats. Com? Què fas? Es pot saber quina mena de broma és aquesta? Ja n'hi ha prou, Kasuga. Què pretens? Kasuga? Vull fer fotos. Fotos de la Yukawa despullada. Fotos. Què? Vinga. Ara treu-te la roba. Però escolta, Kasuga, què fas? Què coi et passa? Si jo no t'he demanat cap gelat i n'has arribat a comprar 10. I a més tabac, que no eres tu qui em deia que havia de deixar de fumar. Què? Ves a comprar tabac. Gelats, 10 gelats! Fes fotos de la Yukawa despullada. Fotos de la Yukawa
despullada. Entesos. Em trauré la roba i em fas fotos. Eh? Molt bé. Si el que vol és prendre'm el pèl, li seguiré el joc. Un moment. I si no és cap broma? El cas és que està molt estrany, no sembla ell. Para! Ja n'hi ha prou per avui. Deixeu estar o m'enfadaré molt, entesos? T'he dit que paris. Despulla't. Treu-t'ho tot. Madoka! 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 El meu germà és aquí dins, oi? Vinga, Kyosuke, surt d'aquí! Què? Voleu dir que estava sota els efectes de la hipnosi? Sí, Però, de tota manera, no m'ha arribat a portar el tabac que li he demanat. però, oncle, ja t'he dit que després jo li he demanat que em comprés gelats. Ai! I què vol dir, això? Doncs Resulta que si li donen més de 2 ordres alhora, el cap es fa un embolic i torna a la normalitat. Tornar a la normalitat? Exacte. Torna a l'estat habitual. Per cert, on es deu haver ficat? Jo em pensava que seria aquí, que és estrany, però potser si ha tornat a la normalitat se n'ha anat cap a casa. D'això, a tu què et sembla, Madoka? Que em podries posar un altre suc. No, és que... No és res. Mira, Ayukawa... Segurament no s'ho hauria cregut, però quan vaig recuperar la consciència ja em vaig trobar allà dins. Vull dir que ho vaig fer inconscientment, encara que no puc dir que no me'n recordi absolutament de res. Ui! No t'ho perdono. Sents? Potser em vaig deixar anar massa. Almenys això és el que penso jo. En Kyosuke Kasuga. L'estiu va començar. Sense pis, sense mirada, tota la tardor. Abraçat a pel vent, tot està molt trist i és molt ardent. Es marcia l'hivern, crema, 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 amor de foc. Aquella nit, el nostre últim passeig, et vas descuidar de fingir la veu i mirant a l'horitzó, tu em vas dir adéu. Les cançons de moda sempre canvien com les estacions. Me n'haig d'anar del teu costat. No vull patir. Quan me'n vaig adonar ja era massa tard. Però no vaig sentir el telèfon i l'estiu va començar.
sentir-se trist sense mirada tota la tardor. Abraça't a pel meu, el poble està molt trist i és molt ardent. Es mescina l'hivern, crema, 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 amor de foc. El meu cor està molt trist i diu prou